Defensem la terra, construïm el futur serà el lema de la manifestació que aglutinarà els moviments contra Hard Rock, el quart cinturó i l'ampliació de l'aeroport del Prat. Se celebrarà el dissabte 4 de març a la plaça Catalunya de Barcelona. La manifestació s'emmarca en les mobilitzacions arran del pacte pressupostari entre Esquerra i el PSC, que inclou el compromís del govern de desencallar aquests tres projectes. Els convocants defensen que comportarien l'empitjorament del canvi climàtic i responen a un model econòmic especulatiu. Divendres, la plataforma Aturem Hard Rock i una trentena d'entitats més del Camp de Tarragona van congregar prop d'un centenar de persones davant dels serveis territorials d'urbanisme a Tarragona.